Bon dia, soc el Miquel Montero i no soc informàtic. Avui veurem un altre cop el Linux Lite, que ja he fet un parell de domingos Linuxeros. Avui, el tercer i últim domingo Linuxero dedicat a Linux Lite, veurem com instal·lar programes amb aquest sistema operatiu tan lleuger. Sí, si te vols instal·lar el Firefox, l'VLC Media Player, qualsevol programa que no estigui inclòs, com instal·lar-ho amb un parell de clics, que això és important. És molt fàcil, Això és el que veurem avui. Avui que faig la presentació des de l'Espluga de Francolí, aquí tinc el casal, i si ara que el juliol o a l'agost algú se li ocorre vindre per aquí a passar, si és de Tarragona i vens a passar el dia, que ho tens a mitja hora, et diré 3 llocs on menjaràs de puta mare. 3 llocs que estan un al costat de l'altre, amb aquesta plaça del casal. Bueno, jo he dit si vens a passar el dia. Si vens a passar unes vacances o vols passar un cap de setmana, aquí a l'hostal El Senglar, que està al costat del bar del casal, les habitacions, si les mireu per internet, que ho van reformar, són xulíssimes, guapíssimes. A veure aquest parell que faran. Nela, tu aquí quieta, Deia que també podeu pernoctar i les habitacions són molt maques, a l'hostal és molt guapo. Crec que no donen dinars, només esmorzar, crec, espero no equivocar-me, però per això us dic 3 llocs per dinar aquí a prop. Bon dia! Vinga, som-hi. 3 llocs. Bueno, el primer, el més proper al casal, al bar del casal. Especialitats, carns a la brasa. Tu estàs allà a la barra, hi ha un vidre al darrere de la barra, hi ha la cafetera, que veus com fan la carn a la brasa. Allí està l'Enric fotent-li. Enric, una abraçada, xato. Teniu una bona cuina, Mira, ja estic salivant. Perquè a part de la carn a la brasa, amb foc, com cal, tenen uns plats molt exquisits. Les carxofes amb pernil, boníssimes. Què més? Ara no me'n recordo de plats, vinc de tant en tant a fer el menú. 16 eurets entre setmana. Al cap de setmana tots els restaurants pugen una mica el preu, però si vens entre setmana, 16 eurets tens un menú de categoria. Llavors, si tireu per aquests arbres una mica avall, allà que m'hi atenceré una mica, és que la doble càmera no té zoom, m'hi he d'atencer una mica, teniu el bar El Prestige, que el company, l'Ixam, també té una cuina de puta mare. A mi m'agrada molt com cuina. La seva especialitat és... A mi m'agrada molt la salsa. Jo li dic, Ixam, tio, eres el rei de les salses. Perquè l'altre dia vaig menjar el caneló aquell que fa amb una salsa trufada. I si demanes, algun dia té raviolis o pasta, fot una salsa. També té molts altres plats. Que ara estic una mica fotut, que he estat dos domingos linuxeros de baixa. Ai, perdoneu, perdoneu. Doncs aquí el Prestige, jo li dic el rei de les salses, és el que més m'agrada. Allà a l'Enric vaig per les carns a la brasa i altres plats elaborats molt bons, i aquí m'agrada vindre a veure l'Ixam per les salses. El menú costa 1 euret més en lloc de 16 a 17, bueno, això ja són coses d'ells. Podien fotre el mateix preu, no? Posar-se d'acord, no té importància. Doncs sí, aquí, dinareu de puta mare. Allà baix, carrer avall, hi ha una altra plaça. Aquest poble té 2 places grans, aquesta que som ara, la del casal, i allà la de l'església. També vam estar l'altre dia al bar La Plaça i tenim la pizzeria a casa nostra, que també es menja de puta mare. I el Frankfurt, el Cal Enric, més rotllo Frankfurt, també fan un menú, també està molt bé. Això ho veurem un altre dia. Però és que aquí vens a l'Espluga i dius, he anat a un bar i no he dinat bé. No, tios, jo us dic que tots els bars dinareu de puta mare. Aquí els pobles les coses es fan com Déu mana. I per acabar aquest rotllo que us estic fotent, per acabar, a l'últim lloc per aquí a prop de la plaça del casal, allà on hi ha Hòstia, és que mira que no tindrà zoom amb la doble càmera, em va malament, ara em farà caminar. Allà on està la fleca, Cal Tollet. Hòstia, que si veniu a l'Espluga heu de provar el pa de pallers de Cal Tollet, fet com tota la vida, un pa de puta mare. No com el del Paqui, que compres una barra calenta a les 9 del matí i a les 9 del vespre allò està com una pedra que et diria una hòstia. Allò no sé com li diuen pa, de veritat. Doncs allà teniu al costat Mira, parlant d'aparcament, un incís. Aquí a la plaça es pot aparcar. Menys algun dia que hi ha alguna actuació i està prohibit, però normalment es pot aparcar. I si no, per aquí teniu un altre lloc per aparcar el cotxe. A més, aquí no hi ha zona blava ni merdes d'aquestes que teniu a Barcelona. Jo sóc de Barcelona, Ojo. Abans que em digueu... No, jo soc de Barcelona. Puta merda amb la zona blava. I la zona verda ja no et dic. Aquí no, aquí pàrquing
com tota la vida, aparcar sense pagar, que no paguem preus impostos, a cagar a la via, home. Doncs us deia que aquí al costat de la fleca de Cal Tollet està la pizzeria Gas Garage. Ara em fa mandra caminar. Està aquí, ja està. Quan arribes de l'autopista te'l trobes de cara. Doncs al Gas Garage fan unes pizzas. Tenen o sigui, la pasta de les pizzas, jo crec que sense ingredients ja me la fotria, de lo bona que està. Bueno, i si agafes algun altre tipus de pasta també està molt bona. Mita-la, la meva gosseta com corre. Nela, t'has tornat boja. Doncs ja està, ja hem acabat, vale? 3 llocs per dinar aquí a prop. Anem a casa i veiem el Linux Lite, que això va de Linux, no de comides, vale? Vinga, fins ara. Bé, ja estem aquí amb el Linux Lite, el que vam veure el diumenge passat, amb el Domingo Linuxero, de com instal·lar el sistema operatiu, i a l'anterior vam veure com personalitzar l'escriptori i un ús bàsic. Aquest diumenge, avui toca l'ús una miqueta més avançat, que sigui com instal·lar programari dintre d'aquest sistema operatiu. Val? Després veurem això del welcome, la finestra que s'obre cada vegada que inicies el sistema operatiu, a no ser que ho desmarquis d'aquí i t'ho treu. Val? Ara parlarem també del tema de les traduccions, que això no surt totalment traduït. Però mirem a minimitzem com instal·lar programes, les 3 maneres. Començarem per la més senzilla, que és el que aquí en traduïm malament, software ligero, o el software lite, que és la manera gràfica més senzilla. Que això vaig cometre un error amb el primer vídeo i vaig dir que no tenia un instal·lador gràfic i ja vaig ficar una nota de rectificació. Quan obres el Lite Software pots afegir o treure programes. Si li dono aquí a afegir, instal·lar software popular, hi ha moltes coses que no són tan traduïdes, però ara en parlarem. Ve per temes, que està molt bé. Gràfics, oficina, multimèdia, jocs, val? Si li dono aquí a jocs, una miqueta més gran, n'hi ha aquests, no són molts. 2 coses a criticar d'aquest instal·lador tan senzill que funciona molt bé, la poca varietat, no hi ha gaire cosa, i que a més, jo ara, per exemple, dic, bueno, a veure, no sé, imagineu-vos que dic, jo vull instal·lar-me el LibreOffice, que no sé si està aquí posat. Si te'n vas a l'oficina i ho mires, i a Naviworks dius, ai, no està LibreOffice. No, no és que no està, perquè si anem al menú ofimàtica, que per cert això sí que està ben traduït al català, tinc el processor de textos, el full de càlcul, tinc tot el paquet del LibreOffice. Però per què no surt aquí? Perquè aquí estem per instal·lar software. Si volguéssim eliminar software, si anem aquí, eliminar software, aquí sí que ens apareixerà probablement el LibreOffice i tot el que tinc instal·lat. Si vaig a... doncs mira, ara aquí no surt la pestanya d'oficina, un altre error. Si dic totes les categories, aquí tinc tot el programari que he afegit, però no surt el LibreOffice perquè com que ve de sèrie no el consideren com una cosa afegida. O sigui, tampoc el puc desinstal·lar de manera fàcil. Ho podria fer com a usuari avançat, però com a usuari novato, doncs mira, no el veig instal·lats i no el puc desinstal·lar. Un altre fallo. És fàcil d'utilitzar, l'IT software aquest, però a mi no m'acaba de fer el pes, Bueno, anem de tota manera a instal·lar alguna cosa senzilla, perquè veieu que almenys el procés d'instal·lació és fàcil. Per a instal·lador, per a un usuari bàsic, no m'acaba de convèncer. Què podríem instal·lar? Doncs no sé. A veure, internet, un navegador. Aquí, quins navegadors tenim? A veure, anem a internet, tinc el Brave i el Firefox. Anem a afegir un tercer navegador. Vinga. Categoria internet. Mira, l'AnyDesk, per control remoto. Aquest és molt popular. El Dropbox. Jo utilitzo Dropbox. Podria instal·lar-me l'aplicació, molt popular. Genome Maps, Google Earth... Bueno, hi ha cosetes. Mira, Opera. Aquest navegador té una VPN integrada, també està bastant bé. Li donarem aquí instal·lar, a la part superior dreta, confirmar, val? I veureu que aquesta és la primera opció gràfica senzilla. Després, com una segona opció, tenim el gestor de paquets Synaptic, que és molt popular amb Linux i que té més varietat. Té molt més programari que aquest. Ara que aquest gràficament és molt senzill. Completada,
El tanquem ja que l'hem vist, i si ara anem al menú d'internet, ha d'aparèixer l'Opera, que aquest és el seu logo. Val? Bueno, bé, fàcil, no? Ara el sinàptic, no sé si deu d'estar aquí a sistema. No, doncs potser ajustos. Sinàptic ha d'estar cap al final perquè la S, no? Està ordenat alfabèticament. Si no el trobo, doncs mira. Sinap... Ah, és que no li han posat, no m'han posat gestor de paquets, perquè es diu gestor de paquets sinàptic i s'han quedat amb el nom de gestor de paquets, però l'hem trobat, menys mal. Aquí sí que hi ha alguna de categories, però aquí és quan tu ja saps el que busques, perquè anar a buscar per aquí, a mi aquest menú doncs, no m'acaba de convèncer. Si, per exemple, volguéssim instal·lar, a veure, què podem instal·lar? Algun joc, deixa'm buscar de jocs així popular en Linux. Hosti, tu. A veure, fem una cosa. Fem trampes i fem propaganda guia Ubuntu català. Mira, així us faré propaganda de la guia que tinc al Wikillibres, que aquí tinc totes aquestes guies d'instal·lació d'Ubuntu i d'alguns derivats com Xubuntu, Kubuntu, etc. I jocs amb Ubuntu, anem a veure algun joc que sigui popular, un sandbox, el Mindtest, no, aquest al Saints Row no estarà perquè està a l'Steam. Mindtest, anem a veure si aquest apareix aquí. Mindtest, crec que era. Vital. Mindtest Transitional Package Game. Això seria aquest. Anem a provar. Clic amb la dreta, marca per la instal·lació, li diem marca i aplica. Una altra vegada aplica. Mentre s'acaba de descarregar, doncs, aquí veieu que aquesta guia que tinc d'Ubuntu, a l'apartat de jocs, mira, s'ha produït un error. Deu d'haver problemes de paquets o dependències. Ara no averiguarem quin és l'error. A veure, en simulació, algun joc. No, els que són més populars són els d'acció, els FPS. Intentarem de buscar el Sonòtic, no hi és el Sinàptic, ja ho sé jo. Aquest no, que és de l'Steam. NeSwift, potser, Red Eclipse. A veure. Desmarquem això. A veure. Espera, anem al menú de jocs. No, no l'ha posat. Ah, espera, potser sí. Doncs hòstia, doncs... No. Desmarca, ara. I anem a buscar, hem dit el... Hòstia, com es deia? Se m'ha anat del cap. Red Eclipse, NeSwift. Amics. NeSwift. 3D First Person Shooter. Doncs mira, veus? Clica amb la dreta, marca per l'instal·lació. Bueno, ja veieu, si saps el nom del programa, tampoc és tan difícil. No és tan bonic com l'instal·lador aquell, l'IT Software, no és tan bonic, però bueno. Anem a mirar, a veure... M'ha donat un error, però jo he vist que l'he deixat aquí, el Multiplayer Game Platform, no sé què. Ah, Mindtest Game, doncs sí. A veure... No s'ha creat ningú món o no s'ha seleccionat. Bueno, ara no crearem un món. No sé si en deu d'haver de creats. Un altre error, doncs vaja, avui el Domingo Linuxero no està sent gaire maco, Això que doni tants errors, bueno. Unirse al juego. Ah, pues mira, pots unir-te a partides online, contenido, aquí deu d'haver un... Empezar juego. Bueno, jo com que no he jugat mai, bueno, en principi sembla que s'ha instal·lat. Ens faltaria de veure si s'ha instal·lat el menú de jocs, el NeSwift aquest.
Només l'arrencarem i el pararem, Vist que hi ha per aquí una altra falla de trobar. Espera't. Sortida de la partida. La merda. No aconseguia sortir de la partida. A veure si ho puc tancar per aquí. Tanca. Bueno, ja hem vist com s'instal·lava amb molta facilitat, no? I després apareix el menú de jocs. Hem provat una miqueta aquest, el de Swift. Ja hem vist les tres maneres. Ah, no he vist la tercera. L'última seria amb el terminal. El que passa que aquí és més difícil, és l'última opció, que has de saber el que vols instal·lar. Per exemple, no sé, anem a suposar que vols instal·lar-te, a veure, alguna que no tingui per aquí. Anem a mirar, partint una miqueta d'inspiració, guia Ubuntu català. Aquesta guia pels usuaris novells de Linux us pot anar molt bé, perquè moltes coses ja heu vist que encara que sigui una guia d'Ubuntu, ho puc implementar als seus derivats, com per exemple el Linux Lite, que és un derivat d'Ubuntu. Podríem mirar algun joc, a veure si som capaços d'instal·lar-lo des del terminal. Ja hem vist un FPS de simulació, a veure, FullWheeler Plus, aquest, a veure, anem a provar a veure si s'instal·laria. Anem al terminal. La instrucció per instal·lar sempre és la mateixa, sudo apt install, i després heu de ficar el nom del programa que voleu instal·lar. No sé si estarà aquest el Flight. A veure si ho he escrit bé. Flight. Yeah. No s'ha trobat. Bueno, anem a fer un més fàcil, anem a saber que veieu com es fa, val? Per exemple, el Firefox. Firefox ja està a la versió més recent. Ja el tinc instal·lat, vale. Però bueno, si no, en lloc d'això, s'ha desinstal·lat i després apareix el menú. Això seria el terminal, seria la manera menys fàcil. Tampoc diria que és molt difícil, val? Llavors, hem vist tres maneres d'instal·lar programes. La més senzilla, el Light Software, o que ho han traduït com a software ligero, vale? Aquesta és aquella que hem vist gràfica, que no té moltes opcions. Després hem vist el Synaptic, que té molts més programes, i per últim el terminal. I abans d'acabar aquest Domingo Linuxero d'avui, el tema del welcome, que això és una mica, m'agrada molt. Si no voleu que això aparegui quan inicies l'ordinador, treus això i ja no tornarà a sortir. Mira, jo com que no el penso utilitzar més, ja li diré que no. Llavors aquí què tenim? Empezar por aquí, instalar actualizaciones. Bla, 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 pim, instalar. Paso 1, instalar actualitzacions. Fiqueu la contrasenya i d'una manera molt senzilla, esteu veient, estic actualitzant el sistema.
I normalment sol ser molt... Mira, su sistema ya está actualizado, vale. Paso 2, que són els recomanats, sus controladores. Piqueu aquí i si teniu alguna targeta gràfica o alguna wifi que necessiti controladors, doncs us ho suggerirà i després podeu decidir si instal·lar-ho o no. Vale? A veure, hardware, 9 dispositivos, piquem aquí i diu que el wireless, network, bla, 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 tots aquests estan utilitzant aquesta versió de software i aquí a l'esquerra, veieu, funciona. Funciona la regla d'oro, no lo toques. Si hi hagués algú que necessités algun driver addicional, aquí diria, hi ha disponible un driver, el vols instal·lar i ja t'ho decideixes, ¿vale? Però que veieu que és molt fàcil. Anem pel pas 2. Pas 3. Crear un punt de restauració. Li fotem aquí, fotem la contrasenya i si algun dia peta el sistema, aquí, jo ja ho tinc activat. Ara no veureu com s'activa perquè ja ho tinc activat. Pues és molt fàcil, te va guiant. Punto 1, haga esto. Punto 2, jo és que ja ho estic. Si no, ho pots crear manualment. O sigui, jo ho he fet perquè es creï automàticament cada 2 o 3 dies que faci un punt de restauració. Però si no li pots donar aquí, crea. Mira, això surt totalment traduït al català. Està fent una estimació de la mida del sistema. Això no sé quanta estona pot trigar, però un cop ara ho podria pausar o cancel·lar. Ho deixarem que vagi fent mentre comentem alguna altra cosa, va? Per no endarrerir molt. Estàvem al punt de restauració que ara veurem després. El suport d'idioma, aquí anava, és on volia arribar a parar. Suport d'idiomes. Tu pots tindre, fins i tot amb el Linux, diversos idiomes instal·lats i depèn de, com jo, si faig vídeos en català o a vegades en castellà o en anglès, tindrà diversos idiomes, val? És molt probable, ara està aquí comprovant el suport d'idioma, que la primera vegada recient instal·lat us surti el missatge que ara us mostraré. Perquè el suport d'idioma el pots activar de dues maneres o acabar de configurar. Amb el welcome, aquí, que és el que estem veient, però si aquesta finestra ja no la tens, tu vas aquí al menú i busques això com diu amb el wiki del Linux Lite, veus? Configuració de la seva llengua. Menú, configuració, suport d'idioma. Pues seria menú, configuració, a veure, podria ser ajustos, en lloc de configuració, i aquí a baix on està la S, suposo, anem baixant, hauria d'aparèixer el suport d'idioma. Si no apareix aquí, potser podria ser sistema, i si no ho trobeu, amb la lupa escrius idioma, veus? Suport d'idioma, i l'executes i t'apareix aquesta finestra. Val? I a més aquí també ens diu que la primera vegada que l'executis segurament et sortirà, si està recent instal·lat, ja us dic jo que surt això. The language support is not installed completely. I surt en anglès perquè, clar, no està totalment instal·lat i les traduccions surten a mitges. Li pots dir fer-ho més tard si en aquell moment no ho voleu o install. Jo us recomano que recent instal·lat li feu install. Mira, ja ha acabat aquí el timeshift. Ara el mirarem. Això és el de la restauració del sistema. I aquí t'explica com afegir o treure idiomes. Que ara tanco el wiki, aquest està molt bé, de Linux Lite. Doncs aquí li diríem a instal·la i suprimeix llengües. Jo quan tenia recent instal·lat això també ho tenia en anglès. Però què vaig fer? Vaig afegir el català i vaig afegir l'espanyol, li vaig donar aplica, ara ja ho tinc fet, va començar aquest run instal·lando, després li vaig dir aplicar tot el sistema i el format regional també li vaig ficar això de català Andorra. I llavors, se suposa que amb això ja tens que tindre el sistema operatiu totalment instal·lat. Si anem al menú, veureu que està totalment en català, jocs, gràfics, internet, multimèdia, ofimàtica, etc. Si, per exemple, us mostro el programa que estic utilitzant per gravar l'escriptori, a l'OBS, veus que diu aquí, inicia la transmissió, atura, mode estudi, configuració, també està totalment traduït al català i probablement la majoria de programes ho estan. Però com que les traduccions de Linux les fan voluntàries i voluntaris, no una empresa, a vegades hi ha coses que van enredarides, com per exemple, doncs en aquest cas, mira, el Light Welcome encara no l'han traduït. Aquesta versió deu de ser bastant nova i probablement en posteriors actualitzacions
Tot això ho veurem en català. Però de moment, com que tinc aquests dos idiomes, em surt en castellà. Si no hagués triat el castellà, això em sortiria en anglès. D'acord? I ja us dic, perquè, bueno, de fet està el sistema quasi tot traduït, falten algunes cosetes, amb les properes actualitzacions ja sortirà. I després de fer-ho del suport d'idioma, aquí parla del Wi-Fi i el Secure Boot, que això ho mirarem un altre dia, i el del tema, que ara està al menú en tema claro, i si voleu pots ficar tema oscuro, que veureu un canvi bastant radical, veus? Ara ja està oscuro, si vaig aquí al menú, al fons ja surt negre, no surt blanc. Això per mi dona menys fatiga visual. I aquí hi ha la caseta aquesta, piquem aquí per tornar a l'inici. I per últim estàvem mirant lo del Timeshift, que és aquest programa de restauració, i ja m'ha creat un punt de restauració. En un altre Domingo Linux veurem com restaurar el sistema, però ara ja sé que si a mi això se me'n va a la merda, teòricament podria tornar a recuperar el sistema amb tots els programes que jo ja he afegit. Perquè, clar, aquí multimèdia no venia ni l'editor de vídeos Kdenlive ni tampoc a l'OBS Studio. Jo he anat afegint cosetes. El dels jocs, he anat afegint, mireu, tot això el que he afegit. Espera, que això almenys pot fer una mica més llarg. Ah, ja es veu bé. Tot això he afegit. Tornar-ho a configurar seria una feinada. Teòricament, amb això m'estalviaria feina. Ho veurem amb un altre Domingo Linux, que això del Timeshift, el programa aquest per fer punts de restauració, ho trobo molt interessant. I per acabar, senyors, que ja estem acabant, aquí el Light Welcome, si és un novato, tal com diu, empieza por aquí, fes les actualitzacions, comprova els controladors, crea un punt de restauració. Bueno, això és més opcional, perquè mira, instal·lar un Linux són 10 minuts, tampoc ho veig imprescindible. El suport d'idioma i canviar-li. Això, vamos, que t'ho ofereixi al principi, trobo que està molt bé. I si tens problemes, doncs aquí tens el suport en línia, wiki, etc. I si ja més endavant vols contribuir, doncs ja pot ser una donació i a les redes socials, a les xarxes socials, doncs parlar-ne, etc. M'agrada molt la pantalla aquesta d'avinguda del Light Welcome, està molt bé. Senyors, estem acabant el vídeo. Avui hem vist 3 maneres d'instal·lar programes en Linux Lite. He de dir, per acabar, una petita opinió personal, que a mi l'instal·lador aquest, el software ligero, no m'acaba de convèncer, ja ho he dit abans, no m'acaba de convèncer perquè jo preferiria que els programes instal·lats i no instal·lats estiguessin conjuntament al mateix menú i que els que estan instal·lats tinguessin alguna marca per saber-ho. I poder decidir de posar i ficar. Això que ho han fet per separar-ho, has d'anar aquí a instal·lar i aquí treure, a mi no m'agrada. O sigui, seria per mi una pega que li he trobat a aquest sistema operatiu i la poca quantitat que hi ha amb l'instal·lador aquest gràfic, hi ha pocs programes. Llavors has d'utilitzar més potser el Synaptic, que és la segona opció, o el terminal. El que passa és que per la resta funciona molt bé, m'agrada el menú com és, XFCE, que és l'escriptori que utilitza, també m'agrada molt, és molt lleuger, molt llivià, funciona molt bé, no m'ha donat cap error. Això a mi em compensa que l'instal·lador de software no sigui del meu agrado. Però bueno, jo com a Linuxero experto tinc moltes més opcions per instal·lar programes i per mi és un mal menú, ¿vale? Però bueno, m'agradava comentar-ho, no és perfecte tot per mi i jo crec que aquest Domingo Linuxero espero que us hagi agradat i amb això anem acabant, d'acord? Vinga, ens veiem en un altre Domingo Linuxero. Feu suggerències. Què voleu que us mostri en un Domingo Linuxero? Jo escolto i a molts us he respost, ¿vale? Vinga, apa, adeu.